L'Institut Ramon Berenguer IV d'Amposta i la Fundació Pere Mata han celebrat 10 anys del projecte d'aprenentatge i servei. Es tracta d'una iniciativa educativa per sensibilitzar l'alumnat d'ESO sobre l'ajuda i el voluntariat en la societat. Una de les impulsores d'aquest projecte i professora del centre educatiu, Carme Magí, ha destacat que en una dècada han aconseguit fomentar la importància de la salut mental entre l'alumnat. És molt positiva perquè hem trencat, no?, una mica, que era la intenció inicial, d'esborrar l'estigma de la malaltia mental. Hem vist que totes i tots som candidats a patir una malaltia mental i és esta la idea que ha tingut l'alumnat i crec que durant aquests 10 anys ho hem aconseguit. El director mèdic de la Fundació Pere Mata, Toni Coello, ha destacat alguns dels projectes que s'han realitzat durant aquesta dècada. Podríem parlar del joc de bitlles, que s'ha fet també a nivell conjunt, entre alumnes i pacients i usuaris. Amb el centre Arlopati es va fer també un projecte més cultural, de Mos Mirem, on se barrejaven cares de pacients, d'usuaris, d'alumnes, i una miqueta era aquest vincle conjunt que es va establir entre les dues entitats el que va fer realment molt xulo aquest projecte de Mos Mirem aquí al centre Arlopati. Des de l'Ajuntament d'Amposta han remarcat la importància del projecte. I això com a Ajuntament és un orgull immens, més, bàsicament en dues línies. No? Una en la connexió dels centres educatius, en l'entorn, en aquest cas en entitats de salut mental, no? I permetre-nos desestigmatitzar aquestes malalties. I per l'altra banda, també com dia, per facilitar que els joves, no? Per formar joves que estiguen involucrats i implicats en la societat, que comencen a tindre, no?, aquest punt de voluntariat i de servei i ajudar a la resta. L'acte s'ha realitzat al Centre de Rehabilitació Comunitària d'Amposta.